El rei Carnestoltes i la vella Quaresma. Això era i no era un poble molt bonic, que no era ni nou ni antic, i ni gran ni petit, on dos veïns no paraven de renyir. Si un se'n ria, l'altre plorava. Si corria, l'altre parava. O si l'ú s'alçava, l'altre dormia. La vella Quaresma, que així es dia una dels dos veïns, era una dona oscura, prima i alta, amb nas de corb i mala i recatada. Sempre remugava i criticava el que feien els demés. I com se sol dir, que fàcil li resultava veure la palla en l'u aliè i no una viga en l'ull propi. En canvi, Carnestoltes era un poca vergonya poca solta. Gros i baixet, sempre anava en un barret, burlant-se dels demés. Cada volta que Quaresma el veia passejar, li cridava insultant-lo i dient-li desgraciat. No suportava la gent divertida i menys la gent burleta. Se li havia travessat. Carnestoltes, que ja estava fart, un pla va idear i sense quasi ni pensar-ho, el va portar a cap. Amb 4 draps es va disfressar i una màscara la cara se va tapar. Per a rematar, una corona es va confeccionar i a casa de la vella decidit se'n va anar. Vella amargada d'ençà ara te vas a quedar tancada. Tots els que ens volem divertir, al carrer anem a sortir i amb menjar i beguda gaudirem fins que aquell cos no puga més. Vella bruixa atormentada, l'hora de la diversió ja ha arribada. El ball, la gresca i la gula manaran sobre qualsevol bula. Que el món es capgiri i que tothom es rigue. I que tots escolten ben alt que no hi ha que fer bondat. A la vella Quaresma tot li va tremolar i molt enfadada li va cridar: «On vas tu, maleït grassós, amb eixa panxa que pareixes un gos? No faces més maldats i dedica't a fer bondat, o si no, quan t'arribe l'hora, Nostre Senyor te renyirà i al cel no pujaràs». El burló Carnestoltes molt fort va riure i cantant i ballant d'allí se va allunyar. Veïns i veïnes estimats, la nostra hora ha arribat. Eixiu tots al carrer a gaudir del bon temps. Amb vius i cansalada se pegarem una bona fartada i cap de nosaltres pararà fins que no se notem que anem a rebentar. I a la vella renegona no li donarem ni una mona i que continuï allà amargada veient i sentint la nostra riada. El seu efecte cridada va ser espectacular. Tot el poble va eixir al carrer i aquella nit les taules plenes de menjar i beguda allotjaven a gent disfressada que xerrava amb els del voltant sense saber qui eren els afortunats. Mentrestant, la vella Quaresma des de sa casa renegava i renegava i profecies oscures de quan en quan els espetava. Quan més begau i mengeu, menys que viures trobareu, fins a que arribarà un moment en el que res ja tindreu i de fam es morireu. Quan arribi eixe moment, jo molt fort me'n riuré. La festa va durar molts dies. El rei Carnestoltes gaudia cada moment i es trobava molt satisfet. Però en un moment donat, a la vella Quaresma va recordar i cap a sa casa se'n va enfilar. Rient i cantant fins allí va arribar i molt fort li va cridar: «Vella Quaresma, assoma't a la finestra i veuràs el poble de Gresca. No sigues amargada i unís-te a la festa que se'ns ha allargada». Però de sobte un gran dolor de panxa va notar i d'allí un gran tro va sonar. La gent, espantada a la seua casa, se'n va anar, assustada pel que acabava de presenciar. Un núvol de fum va aparèixer d'on Carnestoltes estava ballant i un fum de cendra va caure sobre els seus caps.
El rei Carnestoltes, un pardalet semblava terra, i la vella Quaresma, encantada crit pelat, els espetava. Ara què, valents bebedors? Mireu en què ha quedat el rei Carnestoltes. No sigueu tan poques soltes i comenceu a baixar el cap. Sense menjar s'haveu quedat i l'únic rebost on en queda és el de la vella Quaresma. Per fi el meu temps ha arribat. La gent que allí quedava pront s'adonà que la vella tenia raó. Molt faltava per a primavera i totes les despenses estaven sense menjar. Escolteu, vilatans i vilatanes, si voleu tornar a menjar, ni una màscara ha de quedar. Cap festa a aquest poble hi haurà i de sa casa ningú eixirà ni riurà. Aquest castig vos durarà tantes setmanes com cames me n'ixiran. Tots es miraren i pensaren que 2 setmanes passarien volant. Acceptaren la proposta i pensaren que així no passarien fam. Però la vella Quaresma a tots havia enganyat. No tenia sols 2 cames, sinó que en tenia 7. Els pobres vilatans ploraven desesperats. Durant 7 setmanes no podrien ni piular. I així jo, la vella Quaresma, cada dimecres a la plaça anirà i a tots els vilatans un crostó de pa vos donarà, així com un tros de peix per a que pugueu menjar. Ja mai ningú més m'intentarà amargar i els propers 40 dies a mi m'obeiran. I així va passar. 40 dies quasi sense menjar es van quedar, fins que per fi la primavera va arribar. De nou els arbres floriren i tots van tenir menjar, i dins aquell dia a la vella Quaresma van respectar. El pobre rei Carnestoltes va quedar escarmentat i el dia 40 de fam la sardina va soterrar i a la primavera la benvinguda li va donar. El conte contat ja s'ha acabat.